El Laboratori de Microbiologia de Son Espases confirma el primer cas d'Omicron a Mallorca. Es tracta d'una dona procedent de Sud-àfrica que ha arribat a Mallorca fent escala a Frankfurt. Tant aquesta persona com la seva parella han quedat aïllats i ara s'iniciarà el rastreig de contactes estrets. Hauran de fer quarantena tant si estan vacunats com si no. Bon vespre. Salut recomana mantenir totes les mesures de prevenció, però fa una crida a la calma. Insisteix que els efectes de la nova variant estan ara mateix en estudi pel que fa a la seva capacitat de contagi i la resposta a les vacunes. Abans que es conegués aquest primer cas d'Omicron a Mallorca, l'Ajuntament de Palma ha confirmat que no hi haurà festa de Cap d'Any a Cort, però han de deixar clar que sí que sonaran les campanes d'en Figuera. I ho podreu seguir en directe aquí a IB3 Televisió. També que es manté, de moment, la Colcada dels Reis, però mantenint les mesures de seguretat que tots coneixem ja, la distància i la mascareta. I la Fiscalia avala que es demani el certificat Covid per accedir a bars i restaurants. La decisió final la tindrà o la prendrà el Tribunal Superior de Justícia, però, de moment, només l'anunci de la mesura ja ha provocat un augment de peticions per vacunar-se. Avui, els 8 centres de salut de les Pitiuses han començat a vacunar sense necessitat de cita prèvia. I la majoria de les persones que hi han acudit sense hora eren joves que ho necessitaven per viatjar a accedir a llocs d'oci. Presó per als dos detinguts en una de les majors intervencions de droga dels darrers anys a Mallorca. Els han arrestat quan esperaven l'arribada al port de Palma de dos palets amb 140 quilos de cocaïna procedents de Cádiz. I avui a hora baixa s'ha iniciat el diàleg entre els treballadors d'Azulain i les dues empreses de què depenen uns 250 llocs de feina amb la mediació del govern. Totes les parts implicades en aquesta primera reunió parlen de bona sintonia.